Soc Joan de Déu Martínez Llinares, professor de valencià des de fa més de 15 anys i actualment treballo a l'IES Enric Valor del Campello. També soc professor associat del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant. Al llibre Via Oberta m'he encarregat sobretot de la part de lèxic i semàntica, que s'anomena Vols dir, i també de les últimes 2 unitats de literatura Temps era temps. Via Oberta és un projecte que m'agrada perquè és una proposta original i innovadora, molt pràctica, treballem els textos orals i escrits, actuals de tot tipus, també la música, i a més conté un apartat, projectes, que és atrevit i estimulant, amb murals visuals, book trailers, lectures col·laboratives, vídeos, mapes conceptuals i eixos cronològics virtuals. I un altre aspecte també important és que l'alumnat pot practicar les proves específiques de la PAU perquè es familiaritzen des del primer curs de batxillerat. Si vols millorar l'assignatura de valencià, de primer de batxillerat es recomana Via Oberta.